La posició anòmala de les parpelles és degut principalment a l'edat. Quan anem fent-nos més grans, la laxitud dels teixits fa que la parpella s'inestabilitzi i aquesta inestabilització pot donar que la parpella o bé es giri cap a dintre o bé es giri cap enfora. El problema que donen aquestes malposicions és que a l'ectropi queda exposada tota la part conjuntival, que és la part interna aquesta de l'ull, que es posa tota vermella i s'irrita i s'arriba a queratinitzar, a fer com si fos pell. I això és molt nociu per la visió, perquè no es lubrica l'ull. En canvi, la posició cap endintre de la parpella, l'entropi, fa que aquestes pestanyes vagin rossant el glob ocular, produint ferides a la còrnia i potencialment poden ser molt greus.